és coaching sistèmic. És a dir, és una manera diferent de mirar i dirigeixo un màster de la UAB en aquesta disciplina, el coaching sistèmic. I és la plataforma des de la que us parlaré avui d'aquest tema que té a veure amb com afrontar el treball comunitari. No sé si al meu company de taula li interessarà, però jo parlaré del treball comunitari com a el resultat d'un canvi de la manera de mirar, de la mirada. I per començar amb el canvi de la mirada, us diré que una manera de començar a donar un pas a la comunitat és veure que esteu tots reunits aquí. No sé si això és habitual, però si no ho és, em sembla molt important que tingueu l'experiència com a col·lectiu que podeu tenir en una jornada com avui. Això clarament és un pas vers la comunitat. Una altra cosa que té a veure amb el canvi de mirada és quelcom que avui venia pensant i és l'enorme importància de la població penitenciària. I ressalto això de l'enorme importància. Per què? Per si són delinqüents o persones que han comès delictes, etc. Bé, la població penitenciària probablement és l'emergent de processos socials que hauríem de prendre'ns molt seriosament en lloc d'amagar-los, no? En lloc de soterrar-los. I una manera de començar a establir ponts entre la població penitenciària, molt important, i la societat general, és començar a considerar-los l'emergent important de fets socials, de corrents socials, de patrons socials, que no estem mirant prou o prou bé. Hi ha dos models extrems per mirar la població penitenciària. Un d'ells és el model nord-americà, que tracta la població penitenciària majoritàriament com a animals, no? Han de ser allunyats, tancats i sotmesos a un règim animalitzador. I, efectivament, esdevenen animals en molts sentits, és a dir, desprovists de la capacitat de prendre consciència, una consciència útil del seu ser social. A l'altre extrem hi ha, que jo sàpiga, el sistema, per exemple, noruec, en el que la gent viu en entorns de reclusió, però és una reclusió en la que tenen accés a ganivets, tenen accés a coses que es poden convertir en armes, tenen accés a la cultura, tenen accés a moltes coses que els americans ni assumien. Probablement la població penitenciària, el sistema penitenciari espanyol, està en algun punt enmig d'aquests dos models. Però a mi em sembla molt important començar a concebre la població penitenciària com una població de la que podem aprendre. I d'això ho parlaré més endavant a propòsit de la història d'Edipo, Edipo rei. Però no parlaré des de la perspectiva del complex d'Edipo, sinó des de l'Edipo que fuig de la seva realitat i fugint s'acaba trobant amb allò del que fugia. No? Molt sovint, la proposta social implícita de no veure la població penitenciària o els nens en situació de risc o la gent en situació de risc és una proposta que crec que com a professionals hem de començar a desafiar. I una manera de desafiar-la, que crec que és revolucionària, després desenvoluparé per què, és un canvi en la mirada, una mirada apreciativa que comença a concebir els penitenciaris com una població important, de la que hem d'aprendre i amb la que hem d'estar en contacte. I clar, això podria tenir molt que veure amb la vostra feina com a professionals. El José Antonio Marina, un filòsof que us suggereixo llegir, ell parla molt d'educació, però parla molt també de socialització, diu que per educar un nen fa falta tota la tribu, tota la comunitat. Doncs per reinsertar a un reclús o a algú en règim penitenciari, probablement també. Hauríem de deixar de mirar això només com la tasca d'un grup de professionals dels que sabem poc i estan com lluny
també lluny d'aquesta xarxa que abans en les conclusions apareixia. Per descomptat que és molt important el treball en xarxa, però el treball en xarxa no apareix per decret, no apareix perquè es dissenya en un circuit. El treball en xarxa és l'emergent del treball, de la capacitat de les persones que percebeixen com molt important el treball en xarxa. I si no ho concebim com un esforç que tindrà com a resultat la xarxa, és a dir, la xarxa és un lloc al que arribem, no és un punt de partida, la xarxa no existeix. Si pensem que la xarxa existeix i funciona, es dona un procés que us detallo a veure si us sona, i després entro directament a la presentació. Vaig tenir una experiència de xarxa i vaig, inicialment, fa poc que m'hi dedico, vaig entusiasmat. Treballaré amb altres col·legues, amb altres serveis, etc. Al cap d'una estona em sento desil·lusionat. Això no és el que semblava. Després comences a sentir un cert pànic o por o inquietud perquè enmig d'aquella xarxa et sents una mica desconnectat. Després el que passa és que la xarxa o jo mateix començo a buscar qui és el culpable d'això. Al cap d'un temps, normalment rep un càstig o algun tipus de senyalament algú que és innocent, en realitat. Sovint l'usuari o un altre col·lega. Després del càstig a l'innocent, el que en realitat no té molt a veure amb aquesta desil·lusió, al final acabem reconeixent, emetent un missatge de reconeixement als que no hi han estat. Perquè com no hi han estat, probablement ells tenien la clau de que això hagi funcionat o no hagi funcionat. Aquest procés es repeteix una i una altra vegada en moltes iniciatives de treball en xarxa quan no s'ha treballat prèviament la xarxa com quelcom que emergirà, no? Que és allà on arribarem, no és el punt de partida. Bé, vaig a la meva ponència. I abans de començar, us explico dues petites històries que parlen de lògiques. Crec que una de les propostes que us faré té a veure amb aprendre a esdevenir desvetlladors de misteris. Qualsevol persona, família, professional, és un misteri que hem d'aprendre a desvetllar. I hauríem de, en la meva opinió, és la meva proposta, hauríem de desconfiar bastant més del que ho fem dels diagnòstics precuinats, no? Predefinits, ja siguin socials, psicològics o de qualsevol altre tipus. Us proposo que comencem a mirar el nostre entorn com un misteri a ser desvetllat. I és un misteri sovint fascinant. I els misteris de vegades tenen a veure amb lògiques implícites que és bo que ens preguntem en què consisteixen. La primera història que té a veure amb una lògica i que és fàcil de veure quina és la lògica és en Jaimito, que està passejant pel parc amb el seu pare i al cap de pocs dies serà el seu aniversari. I tot passejant, el pare li diu: Jaimito, què vols que de regal per al teu aniversari? I el Jaimito, amb els ulls plens d'anhel, li diu al pare: ai pare, jo vull una capsa de tampons. Jaimito, una capsa de tampons? Però per què vols tu una capsa de tampons? Diu: oh pare, és que així podré muntar a cavall, anar en bicicleta, nadar, etc etc. Jo vull tot això. Jaimito aplica una lògica a la capsa de tampons des de la seva mirada. Una altra història, real i propera. La pornografia té un IVA del 4%. La cultura té un IVA del 21%. La lògica que hi ha darrere d'això ja no us l'explico. Però sí que
Em sembla molt interessant que hi ha hagut grups d'acció cultural que han començat a vendre objectes pornogràfics i quan compres aquest objecte pornogràfic et regalen una entrada per un espectacle teatral o musical. I em sembla molt interessant com a lògica de funcionament davant de la lògica que defineix la pornografia i la cultura. El coaching, que és la proposta des de la que jo us faré aquesta proposta de com afrontar el treball comunitari des dels serveis socials, és una activitat relativament recent i és una selva en la que hi ha de tot. No? Hi ha plantes verinoses, hi ha plantes medicinals, hi ha plantes ornamentals i hi ha plantes pues, urticants i que produeixen rebuig. Però una cosa que crec que ha aportat el coaching com a marca és la voluntat de mirar allò que funciona, allò que és viable. I des d'aquesta perspectiva es desmarca i aporta una novetat respecte a la tendència majoritària de la majoria de models socials i psicològics, que és una enorme sabidoria i coneixement sobre el que no funciona. Que algú ens proposi mirar el que funciona i partir d'aquí em sembla molt, molt important. I portant-ho a l'extrem, hi ha un corrent d'aquesta mirada que té a veure amb centrar-se en el que funciona en la vida de les persones i de les comunitats, que se'n diu psicologia evolucionista, no evolutiva, evolucionista. Per què? Perquè han decidit aplicar les propostes de Darwin al món de la psicologia i del comportament. I què diuen? Diuen, potser quan un comportament es consolida és perquè, d'alguna manera que hem de desvetllar, que hem d'esbrinar amb què té a veure, aquest comportament té un sentit adaptatiu, funciona, serveix al sistema per adaptar-se a la seva realitat. Des d'aquesta perspectiva podríem dir que qualsevol ésser humà, pràcticament, podria ser mirat com algú que desenvolupa comportaments que en el seu context, en la seva biografia, són comportaments adaptatius, que tenen un sentit. I si els mirem així, això facilita que el comportament canvia. Perquè crec que és important dir des d'aquesta perspectiva que el comportament no es pot canviar. Direu, com que no es pot canviar? Però si tota la història de la psicologia és com es pot canviar el comportament, o molta part. El comportament està cablejat per ser adaptatiu al context en el que es dona. Això què vol dir? Que si no canvia el context, que pot ser extern o intern de l'individu, el comportament continuarà igual. De manera que si veieu que els vostres usuaris no canvien el seu comportament, és perquè el context en el que el seu comportament es dona no està canviant. I el context no canvia pedagògicament. Canvia a partir d'una experiència exitosa, canviant un comportament en relació a un context que ha començat a canviar. Una manera fonamental de canviar el context intern de les persones, que és el més motivador, és la percepció de que som mirats d'una altra manera. La meva presentació té aquests quatre pilars: atenció i validació, relació, sentit i microrevolució. Microrevolució és una alegoria d'acció, d'actuació. Som una espècie que té probablement 2,5 milions d'anys. És molt de temps, això. Durant la major part d'aquest temps hem sigut preses, hem sigut caçats pels nostres depredadors. No fa molt més de 50, 60, 70 mil anys que hem deixat de ser preses. I això és molt poc temps en 2,5 milions d'anys.
De manera que, per defecte, la nostra mirada és una mirada basada en el perill, en les dificultats, en l'atenció. És una mirada, per defecte, que tendeix a la paranoia i que li dona molta importància a la por. Però ja fa molt temps que no som preses. Ens hem convertit en els depredadors més grans que hi ha en la nostra realitat. De manera que algú amb la capacitat depredadora que l'ésser humà té ara, amb una mirada paranoica per defecte que no gestiona, de la que no se n'ocupa, esdevé molt, molt perillós. Crec que, per tant, una mirada apreciativa, una mirada que s'entrena, es proposa mirar només allò que funciona, és una mirada que avui té la capacitat de generar canvis socials i és, en molts sentits, revolucionària. Aquesta mirada li en direm pronoica, per oposició a paranoica, i proposa la possibilitat de veure un univers amable i interconnectat, del qual nosaltres som part. I la possibilitat que aquest univers amable i interconnectat, que existeix al mateix temps que l'univers paranoic, tingui més volada, és que el mirem més, ens hi fixem més i el proposem més. Una característica d'aquesta mirada amable sobre l'univers, aquesta mirada interconnectada, és començar a desenvolupar sensibilitat vers les persones que tenen la característica d'artífex. Què és un artífex? Un artífex és una barreja d'artesà i artista. És algú que amb les seves capacitats i habilitats genera quelcom que té, a part d'una metodologia i quelcom que qualsevol pot reproduir, té també un segell personal. Això és un artífex. I des del treball social, directament, només podem treballar amb artífex, també en el treball penitenciari. El que no vol dir que no puguem treballar amb persones que deleguen i ens proposen que assumim la responsabilitat de la seva realitat. Però el treball amb aquestes persones no és un treball directe ni actiu, és un treball indirecte i més passiu, bàsicament basat en no fer, però mantenir una relació. Després us en parlo més d'això. Abans deia que la mirada pronoica proposa molt l'evitació i la nostra, diguem-ne, empremta social està molt tintada d'evitació, de paranoia, i amb això té que veure molt la falta d'importància que socialment li donem a la població penitenciària i, per delegació, a la vostra funció. Per explicar-vos la importància de l'evitació, per tal de començar a evitar-la, l'evitació, us explico l'altra història d'Edipo, o la història d'Edipo explicada d'una altra manera. El pare d'Edipo, el rei de Tebes, va consultar l'oracle i l'oracle li diu: seràs mort, i la teva esposa, per el teu fill. Llavors, quan neix el seu fill, li dona a un pastor perquè se l'endugui i el mati. Evitació. El pastor no ho pot fer, li agafa, i llavors el dona, i el dona a algú que acaba donant-lo als reis d'un altre territori proper a Tebes, que era Corinto, que no havien pogut tenir fills. De manera que Edipo acaba sent el fill adoptat dels reis de Corinto. Edipo es fa gran, esdevé un jove fermós i fort i indomable, invencible, i comença, a més d'intel·ligent, i comença a sentir coses. El pastor en algun moment ha parlat i ell comença a sentir coses i va consultar l'oracle ell també. I l'oracle li diu: mataràs el teu pare i la teva mare. Evitació, jo me n'haig d'anar d'aquí, jo m'estimo els meus pares, no els vull matar.
I què fa? Agafa el seu cavall, el seu carruatge, i se'n va fins que arriba als llindars de... Endevineu a on? De Tebes. I allà té una trobada guerrera, fortuita però guerrera i violenta, amb una comitiva en la que hi havia el rei de Tebes, el seu pare, que ell no sap què és el seu pare. I en aquest encontre mata el seu pare. Llavors ha matat el rei i arriba d'una manera molt, molt imponent a Tebes, perquè el rei i la reina no tenien una relació molt, diguem-ne, estimulant. Llavors, Edipo esdevé algú desitjat per la seva mare, que acaba casant-se amb ell, no sabent que és el seu fill. Quan l'Edipo se n'adona del que ha estat passant, acaba matant a la seva mare i després matant-se ell mateix. I tot això, més enllà del que diu el Freud, en realitat és provocat per la evitació, per aquesta tendència a evitar tot allò que ens espanta o ens fa por. L'antídota a la evitació és l'acceptació, fins i tot l'acceptació radical d'allò que passa. I direu, hòstia, però és molt fort que ens proposis l'acceptació radical d'allò que passa. Bueno, és tan fort com és evitar, de la manera que ho fa Edipo, allò que passa. Vull dir, totes dues coses poden ser maneres radicals, em dius? No. Poden ser maneres radicals d'afrontar la realitat. Tot sembla indicar que l'acceptació genera vides més plenes, però l'acceptació i la capacitat d'evitar la evitació passen per entrenar-se primer a desenvolupar una mirada més amable. Sabeu amb qui? Primer amb un mateix. Us proposo una regla molt valuosa, tan valuosa que podria ser assimilable al platino, al platí, que com sabeu és més valuós que l'or. No? La regla d'or diu: tracta els altres com t'agradaria que et tractessin a tu. Molt bé, fantàstica aquesta regla. El que passa és que és pràcticament impossible de complir si primer no compleixes la regla de platí. Què diu la regla de platí? I d'aquesta no ens parlen. Però la regla de platí diu això: tracta't a tu mateix com tractaries a la teva millor amiga o amic. Què vol dir això? Us explico una petita història. Una molt bona amiga o amic vostre ha fet una entrevista de treball, un bé molt desitjat últimament. I en aquesta entrevista us explica, tot anava molt bé, fins que en un moment donat se li ha acudit dir a l'entrevistador: i estic fent una psicoteràpia. I només acaba de dir això, se n'adona que l'entrevistador l'ha descartat. Una psicoteràpia és inestable, li passen coses, descartada. Llavors li explica, us ho explica a vosaltres, la seva millor amiga: mira, m'ha passat això. I llavors vosaltres podríeu començar a dir: però com pot ser tan inútil? Però aquí se li acudeix fer això. Ets una impresentable. Així no trobaràs mai feina, etc, etc, etc. Probablement a la vostra millor amiga no li diríeu això. Li diríeu: mira, ells ho perden si no et contracten. Tu continua, que ho acabaràs aconseguint. I per cert, la propera vegada, en lloc de dir que fas psicoteràpia, digues que fas coaching. I llavors segur que t'agafen. Però això que a la vostra millor amiga no li diríeu, és probable que a vosaltres sí que us ho digueu d'una manera o d'una altra. És a dir, hem après, com una manera d'estimular que sé jo què, que la millor manera de tractar-se és tractar-se amb poca amabilitat, amb hiperexigència, i deixar de banda tot allò que ens il·lusiona i ens estimula.
Bé, la regla de Platí és una regla molt important per començar a utilitzar l'antídot de l'acceptació. És molt difícil no evitar un món intern basat en el rebuig i en el càstig. Però aquest és el món en el que culturalment som bàsicament entrenats. Llavors, entrenar la mirada apreciativa és un entrenament molt saludable. I si us esteu preguntant, bé, però això com estimula l'aproximació al treball comunitari? Bé, crec que ningú que no s'ha entrenat a mirar apreciativament primer a si mateix pot mirar apreciativament els col·legues amb els que haurà de construir una xarxa i els usuaris amb els que ha de treballar, col·locant-los en una posició en la que són un misteri que haig de desvetllar i no un diagnòstic que pum, col·loco i fa desaparèixer la realitat més singular de la persona. La mirada apreciativa no és una mirada estratègica, és una mirada genuïna, és una mirada que té a veure amb el cor. És una mirada que quan hi és en la persona fa sentir a l'altre que té valor, ja sigui un usuari, ja sigui un col·lega. I us proposo un petit exercici si voleu començar a entrenar la mirada de Platí. Si el voleu fer, la base de l'entrenament de la mirada apreciativa és la capacitat d'estar atent. Potser penseu que sou conscients tot el temps d'allò que passa dintre vostre, pensaments, emocions i sensacions. Però la consciència és una part molt petita de tot el funcionament del vostre sistema. La major part del dia actueu automàticament. La vostra consciència no està en les vostres accions. Està a la llista de la compra, o en qualsevol altra cosa, no en allò que esteu fent. Allò que esteu fent és automàtic i una molt bona part d'aquest automatisme són el que penso, les meves emocions i les meves sensacions. De manera que un exercici molt valuós és entrenar-se a recuperar la capacitat d'estar atent al que estic vivint internament. Això és el context intern. Hi ha una instància cognitiva en el nostre sistema que podríem anomenar l'observador. I és una instància que té la capacitat de mirar-nos viure. I hi ha un exercici útil per entrenar aquesta instància, que potser n'heu sentit parlar, és utilitzar una pulsera, pot ser un anell, pot ser una pedra, però la pedra que porteu o un objecte a la butxaca no és tan útil. I què es fa amb aquest anell o amb aquesta pulsera? De tant en tant esteu atents al que esteu atentes al que esteu sentint, pensant o a les vostres sensacions. I cada vegada que sentiu un pensament d'autoqüestionament, poc amable, o una emoció de por o d'inquietud, o una sensació de malestar que us invita a fugir, canvieu-vos la pulsera de mà. Només per adonar-vos de que esteu vivint una experiència de molt, una experiència poc agradable i probablement poc amable. Només es tracta d'adonar-se'n. I cada vegada que teniu consciència d'aquesta experiència us canvieu la pulsera. Al cap d'uns dies, les vegades que canviareu la pulsera de mà seran menys. I al cap d'un temps probablement haureu de deixar de canviar la pulsera de mà, perquè cada vegada que us esteu tractant amb poca amabilitat o esteu en una situació de malestar, en lloc d'evitar-la, buscareu la manera de resoldre-la. I això us converteix en persones més capaces de transformar la vostra realitat, de construir xarxes i d'establir relacions útils amb els vostres usuaris. Aquí hi ha una frase que cada vegada que la llegeixo penso, l'haig de canviar perquè no s'entén res. Això de la certidumbre. Això vol dir el següent. Quan jo tinc un rètol, una etiqueta que
em permet identificar la fragilitat o la incapacitat de l'altre, llavors automàticament puc estar negant la seva capacitat de reaccionar i recuperar-se. I el que passa és que col·locar un títol a l'altre, un ròtol a l'altre, em fa a mi sentir que estic en un territori conegut. No és veritat, és només una impressió. Però em tranquil·litza poder col·locar un ròtol. Ara, això molt sovint elimina la possibilitat de l'altre de ser un artífex a la seva realitat. Bé, el context intern, emocions, pensaments i sensacions. Sabeu quants ítems al cap d'un dia de vigília tenim entre emocions i sensacions? Al voltant d'uns 60.000. 60.000, que és un riu molt, molt caudalós de context intern. D'aquest context intern som conscients d'una part molt petita. Si augmentem la consciència d'aquest riu caudalós i aquesta consciència està orientada amb la intenció vers a l'amabilitat i a la mirada apreciativa, aquest riu caudalós porta més experiències estimulants. I quan porta més experiències estimulants, nosaltres som més resilients i les nostres relacions tenen més capacitat de generar resiliència. Una manera de portar això al treball comunitari és, mireu, si voleu fer treball comunitari, comenceu fent un treball d'aquest tipus amb vosaltres mateixes. L'última part d'aquesta proposta és la de fusió, que té a veure amb això. Por, ràbia, fàstic, despreci, tristesa, sorpresa i alegria. Aquestes 7 emocions són les emocions per defecte dels éssers humans. En totes les cultures, les persones expressen bàsicament aquestes 7 emocions i les mostrem a través de microgestos que formen part del cablejat neurològic. Hi ha una sèrie que es diu Lie to Me, Miénteme, potser l'heu vista, i és un professional que detecta mentirosos veient quines emocions està tenint la persona a través dels microgestos. Però no us volia parlar de la sèrie, sinó d'aquestes 7 emocions bàsiques de qualsevol ésser humà. Si us fixeu, hi ha 5 que estan orientades a allò que és font de perill o de risc. Una que és l'alegria i una altra que és neutra, que és la curiositat. De nou, estem cablejats per detectar el que no va i el que no funciona, però en l'actualitat aquest cablejat del que hem d'aprendre a separar-nos ens aliena, perquè vivim en un entorn en el que ja no som depredats, al revés. De manera que és important començar a prendre distància d'aquestes emocions quan estan funcionant sense que sigui necessari. Un petit exemple. Les zebres són depredades per els lleons. Si un grup de zebres, una manada de zebres, està bevent aigua, veuen els lleons a una distància de seguretat i no estan estressades, estan tranquil·les perquè calculen i és una distància de seguretat. Però quan la lleona cap traspassa la distància de seguretat, el cortisol puja i surten corrents fins que tornen a ser de nou a una distància de seguretat. Un ésser humà, diumenge a la tarda, tranquil, veient la televisió, està pensant en la feina. Ah, perquè em va dir allò, li hauria d'haver dit, la propera vegada s'enterarà, perquè quan arribi dilluns i el cortisol comença a pujar i no està passant res. No pot drenar aquest cortisol que esdevé molt perjudicial per al seu sistema, perquè ha de continuar assegut al sofà i ple de malestars i d'angoixes. Per què?
els éssers humans som capaços de construir escenaris que no existeixen, d'anticipar-los. I una manera de començar a protegir-nos d'aquestes anticipacions és aprendre a no fusionar-nos amb el que sentim. Activar aquest observador que veu què estic sentint, pensant i quines sensacions tinc, i recordar: jo no sóc això que estic sentint, sóc això i moltes més coses. I això és tot un procés, és una capacitat que em sembla molt important per a poder acabar fent treball comunitari. Vaig ràpid, si no, no em donarà temps. Bueno, això és un esquema de la defusió. A dalt, la persona acaba fusionada. A baix, la persona aconsegueix desfer la identificació amb la seva emoció irritant o malestar. Mireu, en el treball social, en el treball psicoterapèutic, en el coaching, en la majoria de treball psicosociosanitari, la clau és la relació, no les tècniques, no els diagnòstics, no els protocols. La clau de perquè tot això sigui viable i funcioni és una relació genuïna. I una relació genuïna en la que l'altre se sent validat només funciona si aprenem a activar una relació apreciativa. Potser esteu pensant tota l'estona: bé, però una relació apreciativa no serà que li haig de donar la raó tot el temps a algú que fa coses inadequades. No, una relació apreciativa és poder dir-li a algú: mira, això que fas no pot ser, i precisament perquè t'aprecio t'ho dic i et poso límits. Molt sovint els usuaris no reben límits clars per part dels professionals. Per què? Bueno, són usuaris, tenen aquesta etiqueta, els hem de contenir, però això de posar límits, millor que no, perquè tenen limitacions. Això és una cosa que en el treball de supervisió jo em trobo molt sovint. No posem límits, quan els límits sovint són una mostra d'apreci. Si algú m'importa i fa quelcom que no és adequat, jo li dic: escolta, mira-t'ho bé, això no pot ser, per mi no és acceptable. Però segons qui sigui l'usuari, no li diem, perquè pensem: bueno, està malmès, hi ha alguna cosa que no funciona, de manera que no li plantegis límits. Això és una mostra de xarxa. Tots nosaltres vivim en un entorn així. Ningú és viable per si mateix. Tots som un nodus en una xarxa molt complexa. La nostra xarxa individual i real és del voltant 150 nodus, 150 connexions, no connexions, 150 relacions amb 150 nodus que poden donar lloc a milers de relacions. Però els nodus amb els que tenim la capacitat de tenir relacions més o menys contemporàniament són 150. Us dic això perquè una xarxa de 150 persones és una xarxa molt poderosa, però ha de ser cultivada. Cap xarxa funciona si no és cultivada. I com es cultiva una xarxa? Es cultiva generant relacions no formals. Una relació no formal és un encontre al voltant d'un cafè, però és també un comentari agradable, és un somriure, és una conversa banal. Tot això són relacions informals. I són aquestes relacions les que construeixen les xarxes. Relacions informals en les que hi ha, sobretot, emocions estimulants. La manera ara més important de construir xarxa és a través de relacions informals generades al voltant de màquines de cafè o altres, en les que la principal interacció és la queixa. Una altra proposta que us faig per generar una major capacitat de treball comunitari d'aproximació als serveis és que us entreneu en viure en ambients lliures de queixa. És a dir, que privilegieu relacions en les que la queixa és mínima. La gent que es queixa molt i tot el dia és de bé inhàbil, incapaç i impotent.
la gent que aprèn a no queixar-se, que intercanvia una mirada apreciativa, que busca en l'altre allò que funciona, genera capacitat d'actuar, d'acció. Actua. Llavors, la xarxa és quelcom molt important. Som perquè intersom. I si no construïm xarxes que ens donen suport, per exemple això, si alimenteu a més espais informals durant aquest temps lliures de queixes, genera una capacitat de sentir-se part d'una identitat i una capacitat d'acció que és molt valuosa. Aprofiteu-lo. En el ser perquè intersom, hi ha un concepte que són els grups molt petits. Què són els grups molt petits? Els antropòlegs diuen que els primers grups humans, homínids, eren grups petits, entre 6-8 persones, al voltant d'una femella. Tots els mascles eren germans i fills de les femelles. Els pares estaven en altres grups, en els quals a la vegada eren germans i fills. Aquests grups, entre 6-8 persones, eren claus per la supervivència. Aquí neix la nostra característica d'éssers enxarxats. I, en molts sentits, continuem funcionant a través de pertinença a grups molt petits. Si penseu en la vostra experiència professional, veureu que formeu part d'un o diversos grups entre 4, 6, 8 persones només. Aquests grups estan relacionats entre si. Normalment no tenen una entitat formal. Però a través de les connexions entre aquests grups s'arriba a qualsevol part de la xarxa gran de 150 persones. El que us proposo, si voleu portar el treball comunitari amb els serveis socials, és que apreneu a mirar no organigrames, no circuits, no protocols, sinó grups molt petits on sou vosaltres i com estan connectats entre si. Per mirar això, heu d'entrenar la vostra capacitat de mirar relacions informals. Aquí m'hi estaré una mica més, perquè em sembla un instrument d'orientació, de navegació, molt important. Jo utilitzo molt el Google Maps per anar d'un lloc a l'altre, perquè m'ajuda molt a orientar-me. És clar que quan no tinc el telèfon semblo un nàufrag, però bueno, quasi sempre el tinc, de manera que aconsegueixo orientar-me. Aquest és una mena de Google Maps de les relacions. I com funciona? El triangle de baix és el va proposar un psicòleg hippie a finals dels 60, que es deia Karpman. I ell va veure això, que en situacions ansiògenes de malestar, les persones ens col·loquem en una d'aquestes tres posicions: víctimes, rescatadors, perseguidors. Un treballador social normalment pot estar en qualsevol de les tres. La més habitual és la de rescatador, però de vegades també està en la posició de víctima. I de vegades, sense adonar-se'n, s'hi posa en la posició de perseguidor. Bé, jo us suggereixo que comenceu a activar el vostre observador, perquè sempre que us trobareu inquiets o malament, probablement us heu quedat massa temps en una d'aquestes tres posicions. Qualsevol d'aquestes tres posicions és útil, pot ser útil en un moment puntual, però si les manteniu massa temps, esdevenen ansiògenes i us paralitzen. L'alternativa és el triangle a dalt. Karpman no va proposar una manera d'ocupar-se'n del triangle dramàtic, però a principis dels 2000, el David Emerald proposa el triangle dinàmic, que proposa aquestes posicions alternatives que només estan a l'abast d'algú que està en la posició d'observador, que se n'adona en quina posició s'hi està col·locant.
I llavors a la posició de víctima li oposa la posició de creador. Què és el creador? Bueno, és l'artífex que us deia abans. El creador és algú que, sigui quina sigui la situació en què està, només se n'ocupa d'allò que depèn d'ell, d'allò que està al seu abast. I una persona viva, sigui un usuari, un col·lega o jo mateix, sempre hi ha quelcom en el que es pot ocupar que depèn d'ell. Quan estic en una situació crítica, només faig coses que depenen de mi, de tres maneres. Depenen de mi directament, perquè tinc aquesta habilitat o aquest recurs. Depèn de mi a través de la meva capacitat d'activar algú de la meva xarxa, del meu grup petit o de la meva xarxa més gran. I depèn de mi perquè sóc capaç d'adonar-me'n de si depèn de mi o no. Adonar-se'n de que una cosa no depèn de tu i fer allò només que depèn de tu és una manera de ser un creador de la pròpia realitat. A la posició de rescatador, abans no he dit una cosa del triangle dramàtic. Posició de rescatador, de perseguidor i de víctima es retroalimenten. Si jo m'hi col·loco en la posició de rescatador, estic implícitament col·locant en algú en la posició de víctima i acceptant la seva incapacitat. I a més, estic validant implícitament la seva font de persecució, que pot ser una persona o una situació, malaltia, pobresa, etc. Atenció, perquè rescatar de vegades és l'activador d'un munt d'impotència i d'incapacitat. I això crec que és important, estar contínuament atents a les posicions excessiva i crònicament rescatadores. La posició alternativa a la de rescatador. El rescatador és algú que actua sí o sí, no? Quan percebeix el malestar de l'altre. El que està en la posició de coach o de facilitador o de treballador social més experimentat o amb més capacitat o més interessat en optimitzar la capacitat dels seus usuaris, el que fa és no intervé sense demanda. No s'activa si no té davant algú que es fa responsable de la seva realitat. I ja m'estic imaginant els vostres pensaments. Ostres, però si la major part de la gent que veiem no es fa responsable de la seva realitat. Bueno, la major part potser un 70, un 60, un 80, però llavors vol dir que només podeu fer d'activadors i facilitadors amb un 15, un 20, un 10%. Bueno, i amb el resta, què fem? Amb el resta, el que crec que és més important fer és actuar com a desafiador. Què és actuar com a desafiador? O sigui, un coach, un facilitador, només pot actuar si l'altre vol. I llavors l'acompanya, va darrere i és un recurs. El facilitador, el desafiador, és algú que, al contrari que el perseguidor, es centra en allò que surt, en allò que funciona en l'altre, i el desafia a posar-ho en marxa. I si no el posa en marxa, ell s'està quiet i es mostra interessat a través de la relació amb l'altre, però no fa res, s'espera. Probablement la intervenció més valuosa i més important del nostre col·lectiu és aprendre a activar l'observador i col·locar-se en la posició de desafiador davant de persones que no estan en la posició del creador, perquè aparegui una demanda. I una aclaració només sobre la demanda. Una demanda no és una petició. Necessito un pis o necessito treball, no és una demanda. Una demanda és: vull que m'ajudis a trobar treball, però jo sóc el protagonista. Vull que m'ajudis a trobar pis, però jo sóc el protagonista. Vull que m'ajudis a connectar amb la meva família o amb el meu fill, però jo sóc el protagonista. Tu m'ajudes, no ets tu qui ho fa i jo vinc darrere. Això és un mecanisme molt freqüent, implícit i que em sembla poc útil. I també es dona en la relació amb altres col·legues i en les maneres de generar relacions de xarxa.
sovint en les relacions de xarxa actuem isomòrficament a com actuen els nostres usuaris. És a dir, ens queixem dels altres, supeditem la responsabilitat en els altres i esperem que algú arregli les coses, que és molt similar al que fan els usuaris en les seves realitats. Si voleu que els usuaris aprenguin coses diferents a les que fan, delegant les seves responsabilitats, una cosa fonamental és que no us col·loqueu isomòrficament, és a dir, feu-vos responsables de les vostres realitats, no permeteu l'aïllament professional en la vostra realitat, perquè és probable que isomòrficament, si no esteu atentes, acabeu aïllades respecte a les xarxes, igual que els vostres usuaris acaben aïllats socialment, i socialment no hi ha, en principi, un interès clar en no aïllar els penitenciaris i, per tant, tampoc els professionals, és quelcom que s'ha d'activar a través de mecanismes com aquests que us estic proposant. Bé, només podeu actuar com a facilitadors si hi ha aquests tres elements. Hi ha d'haver un subjecte, un artífex que vol, ha de tenir una demanda, vull això, tu m'ajudes, però darrere, i ha de tenir una xarxa mínima. Si algú està molt aïllat personalment, s'ha de fer el treball més associat a no fer i a construir una relació. Jo sóc la seva xarxa, el professional és la seva xarxa. Però atenció, sóc la seva xarxa, però no m'activo abans que ell o que ella. M'espero. Bueno, això ja haig d'acabar. La metodologia de treball de la nostra casta, deixeu-me utilitzar aquesta paraula de moda, casta positiva, és una barreja d'aquestes tres coses: coneixement científic, art i revelació, intuïció. En la nostra feina no hi ha només una d'aquestes vies, les tres s'han de barrejar i cadascú té una barreja pròpia, busqueu la vostra, però hi han d'haver les tres. Bé, això m'ho salto i acabo amb això. Al final de tota la proposta que us volia fer és, si no esteu actuant, no us esteu ajudant i no esteu ajudant. Si no esteu actuant en els termes que us estic proposant, probablement esteu actuant de maneres que promouen la codependència. I actuar vol dir, actuar en el sentit que us estic proposant és donar prioritat al procés i no als resultats. Els resultats no depenen de nosaltres. Hem de donar prioritat al procés, al que fem moment a moment. Els resultats depenen de tantes coses que no ens hi hem d'identificar amb els resultats. Encara que és paradoxal que a la nostra casta se'ns medeix per al número d'intervenció. No? És una lògica en la que hem de pensar. Crec que és important actuar per donar prioritat a la plenitud i no a l'esforç. L'esforç és molt fàcil d'aplicar si et produeix bon rotllo i vibració. Si no, l'esforç no és un bon indicador. No us esforceu si no us sentiu vibrants mínimament. Encara que el Guardiola digui, si ens aixequem molt d'hora, molt d'hora i treballem molt i molt, tot anirà bé, bueno, li anirà bé a ell, que fa una feina que li encanta. Però si fas una cosa que no t'agrada gens, potser esforçar-te molt no és el millor a fer. És una suggerència, eh? Després, la tenacitat, l'esforç i la maestria venen després de la plenitud. Primer hem de buscar què és el que ens fa sentir plens i després d'això ve la maestria, ve un esforç que és suportable, és viable i ve la tenacitat, aquesta capacitat de mantenir-s'hi.
Sí, tenacitat, esforç i maestria estan desvinculats de la persona, són molt estèrils i us suggereixo que els abandoneu. I llavors, crec que treball comunitari vol dir que heu de començar a ensenyar la gent a generar, a definir valors personals. I per ensenyar això, primer els heu de definir vosaltres i comprometre-vos amb aquests valors. I d'això es genera una experiència i un aprenentatge que l'altre rep, que no és expressat a través de la paraula, sinó que és expressat a través de la relació i que esdevé una experiència en l'usuari i en el col·lega. Però acabo amb això. Apliqueu la regla de Platí. Sigueu amables amb vosaltres mateixes. Moltes gràcies.